L'espectacle és a punt de començar. Obrim les portes del Camerino per compartir una estona amb vosaltres i el convidat que avui ens visita. Agafeu un bon lloc, relaxeu-vos i prepareu-vos perquè aquí comença el Camerino, un programa presentat per Cèlia Mayoral i produït per Àlex Molera. Hola, hola, bon dia i benvingudes un dia més aquí al Camerino de Cultura Jove. Jo sóc la Cèlia Mayoral i ens saludem com sempre des de l'Estudi DICAT. Bé, com sempre no, perquè vam fer un especial que no era des d'aquí, però pràcticament sempre ens hem saludat aquí a l'Estudi DICAT. A la meva dreta, com sempre, tinc el productor del programa, Àlex Molera, i avui, a la meva esquerra, tinc una convidada que em fa especial il·lusió. Ve directe des de Mallorca, segurament avui no ha vingut directe, avui no s'ha agafat cap avió, oi? No. Però quedava bé dir-ho així a l'inici. Ve directe des de Mallorca i ve una mica nostàlgica, potser. Ja li preguntarem. Bon dia, Maria, com estàs? Molt bé, com estàs, tu? Molt bé, contentíssima aquí de poder-te entrevistar. Així que res, comencem. Diu que la cultura no importa. En un idioma inventado. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? ¿A ti te gusta apoyar? Aquí comença el Camerino. Doncs res, per començar, com sempre, farem una petita presentació, una breu presentació, i per fer-la de manera correcta et demanaré que continuïs les frases, d'acord? Vale, vinga. Llavors, comencem, va. La Maria va néixer el dia... 23, he dit tot, no? 23 de desembre del 99. Molt bé, i per tant el teu signe horòscop és? Capricorn. Què tal, això de ser Capricorn? T'agrada? És que no sé, hi ha moltes vegades que no me sento identificada i, saps? Crec que quan me fan aquestes coses de la carta astral i a més com a més coses i més info, sí que em fa una mica més de gràcia i me puc veure en certes coses. Però els capricorns en teoria són com a penya supercorreda, que no descansa mai, que és com... Bueno, això... Entra poc i massa. El còdic, saps? I tampoc soc tan així. L'únic que sé del dia 23, jo per exemple soc del 22 i just canvia. Ah, sí, És la franja que canvia. Tu no ets de... Potser ets Capricorn igual, tocant a alguna cosa. Clar, jo soc Verge tocant a Libra. I llavors... A vegades segueixo els dos horòscops, saps, a l'Instagram, per dir, aviam amb quin ens hem representat aquesta setmana. Clar. Bé, en fi, la feina més random que ha tingut mai la Maria ha sigut? Cangur, segurament. Tampoc he tingut moltes feines. No, cangur és una feina... Depèn de com poden ser feines randoms, això de ser cangur. O sigui, et trobes en cada situació... Bueno, sobretot és que no m'agradava. Vull dir, clar, i si vas en ressaca, és com la pitjor feina que pots anar en ressaca. Vull dir, no, segurament hi ha de pitjors, però... que un nin petit se te posi a cridar i se posi com... I tu allà, bueno... Quan el dia va acabant, no pot anar a dormir si abans no ha... Merda, no sé. És horrible, però he de chequear TikTok abans d'anar-me'n a dormir. Ja, és Tinc com un molta ritual. dependència. Sí. I com és el teu algoritme, què et surt? Pues és bastant loco, perquè m'escruten com a... Bueno, bastantes coses de moda, cuina, però a vegades molt de perritos, m'encanten. I fins que no surt això, no m'ha quedat sobada, sí. I per últim, i no menys important, de tota la cartellera disponible a Cultura Jove, la Maria ens recomana anar a veure... Vos recomano el concert de la Ludwig Band i Reina a Crespià. Oh, un concert. Concertasso. Un concertàs. Jo també us el recomano des d'aquí fortament molt bé. Primera part de l'entrevista superada. Imagina't, gràcies. Ja veus que aquí és un fet i no fet. Tu. Anem a escoltar una mica de la teva música. Te miri més bon. No és broma que t'estima totes hores, pensa en tu cada segon. En aquest últim disc hem pogut veure una mica un so més modern i més electrònic. M'encanta perquè quan veniu jo intento posar paraules a les vostres músiques i penso tens una barra perquè entens molt més tu de música que jo. Tu creus que el teu disc és més modern i més electrònic? Ja, és que odio posar com... Jo també odio posar etiquetes en el meu disc perquè l'únic que té clar és que és un disc pop i evidentment ha canviat respecte a l'anterior, no? Però segurament sí que és més així com tu dius, no? Però sí, vull dir, hi ha temes que són més electrònics, però què vol dir també això, saps? Vull dir, n'hi ha que... He jugat molt amb altres ritmes, com amb els afrobeats, n'hi ha que sí que tenen com una mica de techno, però en el fons és com a molt divers, crec. I com va ser el procés de creació? Tu buscaves que fos una cosa tan diversa, entre ella volies... Com et vas plantejar al començar a fer el disc i com va ser tot el procés? Pues va ser bastant locura, perquè l'hem fet molt a casa amb en Lluís Cabot, que és el productor, i això té parts bones, no? Perquè al final és com estàs a gust, estàs com en el teu espai i també
bueno, tens com accés molt fàcil a fer feina, però això també és una part dolenta perquè és com que no saps quan aturar, no els límits de la feina i de la vida personal ja com que tot se dilueix molt, no? I bueno, això ha passat. Però Això que dius és una mica de Capricorn, de fet. Merda. Primera contradicció de l'entrevista. no, però jo sempre era la que tirava de bueno, ja està, però avui ja hem acabat, no? I en Lluís li agrada allargar una mica més sempre. Però no, ha estat molt guai perquè això hem pogut fer molta feina mano a mano, però igual també mos hagués anat bé tenir més temps, més espai i poder-ho fer com amb una mica més de tranquil·litat. Anem a fer un breu repàs de la teva biografia. Si alguna cosa està malament, evidentment em pots corregir. Als 8 anys comences a tocar la guitarra. Perquè tu volies, perquè típic familiar, alguna extraescolar a l'escola... No, crec que me feia ganes. M'agradava cantar bastant i com m'agradava la música en general i va ser com, bueno, pues l'apuntam a guitarra, a Nina. I llavors, mica en mica, van anar passant els anys i l'any 2019 vas guanyar el Sona Nou i gràcies a aquest premi, gràcies al premi del Sona Nou, vas poder produir el teu primer disc, Fins a maig no revisc. I llavors, l'any de la pandèmia, una de les coses bones que va portar va ser Autonomia per principiants. Perquè com està sent ara el feedback? Com l'estàs rebent? Ja portes uns quants concerts, també podríem dir, i mesos ja fora, que el disc ja ha sortit. Què tal està sent el primer feedback de la gent? Molt guai, estic supercontenta perquè hi ha hagut com molt bona rebuda i bueno, és com que no m'ho esperava tampoc que agradés tant i no sé, hem pogut fer concerts molt guapos amb molta gent i bueno, que segueixi així. Clar, que segueixi així. De fet, vas canviar la sala de l'Apolo i això estic molt intrigada. Vosaltres teníeu previst estar a la sala 2 i de l'èxit absolut que van tenir el Sold Out veu decidir ampliar l'aforament i passar a la sala 1. O com va funcionar? Tu quan et va arribar la notícia i... Va ser una mica així, com de que bueno, s'estaven venent molt ràpid les entrades de la 2 i quan vàrem arribar ja a lo que més o menys és el Sold Out de la 2 varen demanar si podíem pujar dalt perquè jo que sé, ja que hi som, pues així també la gent estava més espaiada i tot. I després a dalt també se van vendre moltes entrades i vàrem acabar sent 1.000 persones, o sigui que... Sí, jo t'anava a dir que jo estava baix i espaiats no ho estàvem, No. Estàvem saltant, estàvem cridant, però no estàvem espaiats. Tu et vas traslladar aquí a Barcelona amb 18 anyets, he calculat jo? Sí. Les mates de l'Autònoma. No, en veritat vaig fer periodisme. Però realment 17, Ui! Caga. Et vas traslladar aquí a Barcelona per estudiar i això ha potenciat la teva carrera musical, creus? O... Jo crec que sobretot el fet d'estar aquí a Barcelona, o sigui, bueno, vull dir, va ser com un canvi de vida, de rutines, d'estar com de sobte, clar, tampoc coneixia molta gent i estaves com més a casa i tocava més i això com que me vaig refugiar una mica amb això i va ser aquí que vaig començar a fer cançons perquè fins aquell moment no feia cançons, diguéssim. I veure el teu estiu tan ple, és alguna cosa que et genera felicitat, et genera ansietat, les dues coses a parts igual? O... No, me genera felicitat i sobretot tranquil·litat perquè també és la meva única font d'ingressos, o sigui que en el final... Bueno, és com veure que tens feina i realment en l'estiu nosaltres és quan més feina tenim i ja tenc assumit que no tindré un estiu de funcionaris. I en aquests temps morts jugues? Ara, què fas? Jugues a cartes? No juguem gaire, vull dir... No tenim molt hàbit de jugar, la veritat. Doncs mira, aquí al Camerino potser us donem idees perquè ha arribat el moment del joc. Vale, doncs ara sí pots tirar. No res que no sigui sencer. Així, O aquí, on tu vulguis. Número 5. Doncs mira, en el número 5, segons el meu guió, toca la capsa de color platejat i rectangular, sí. Aviam què és el que hi ha dins. Una campaneta. Una campaneta. Doncs perquè és el moment de fer un furor. Però atenció, perquè primer hi ha el furor versió entrenament música actual i després el furor nostàlgic. D'acord? Començarem amb el furor actual. Són cançons que han sortit aquesta última setmana o dues últimes setmanes. Per tant, no serem exigents, no cal el títol de la cançó, sinó que si et saps l'artista, més o menys et sona, ja ho donarem per bo. Comencem. No vull que m'escriguis, por favor. Vale. Això són les al·lèrgiques. I què se diu la cançó? Complicada. Complicada. Molt bé. Vinga, segon artista. Aquesta és més difícil.
No ho sé. És un artista que de moment només té 2 cançons i a vegades s'ha assegut aquest micròfon. És una Xènia. Molt bé! Però fins aquí. La Xènia Casado, catalaneta Bitxillal, que és un nom que a mi a vegades... Bitxillal és com una paraula que pateixo quan l'he de dir. O escriure, però m'agrada molt. Vinga, va, tercera cançó. Són els tiets, no? Molt bé! Han tret cançó, no m'he enterat. Han tret una cançó que ara mateix no tinc apuntat el guió com es diu, però és un temazo com no podia ser d'una altra manera. La última. Aquesta també és molt complicada. Uf. Pareix un Gerard Quintana, però no ho és, no? És Sopa de Cabra. Vale. Atenció, amb la Bet. Vale. Han fet aquí una col·laboració Temps de Cega, molt bé. inesperada, si més no per mi. No sé si per la resta de públic era inesperada o no. Molt bé, doncs ara que ja tenim el furor actualitat i ens hem actualitzat, ara toca el furor nostàlgic. Vinga. No podia ser d'una altra manera, perquè Nostàlgica Islands era el joc de paraules. Vinga, comencem. En sèrio? Això és Martin Mystery? Molt bé! M'encantava aquesta sèrie. Per això, com heu posat aquesta cançó? No, perquè una aquí s'informa i pensava coses que li puguin generar nostàlgia a la Maria. Pensava, doncs no ho sé. Llavors vaig estar mirant les teves entrevistes i deies que t'agradava molt. Recordes alguna altra sèrie, algun llibre que et marqués, pel·lícula? Així de peque, clar, és que, no sé, mirava molt, clar, les espies de veritat. Boníssimes. M'encanta. Trauran un videojoc de la tota... Què dius? Ho he vist avui per Twitter. No sé com de veritat és aquesta informació, espero que ho sigui. I també diuen que faran la quarta de High School Musical, que m'ha fet bastanta il·lusió. Fortíssim. I també, ja posats a dir, diuen que faran la tercera de Mamma Mia, però això ja, sí, jo ja no sé si és veritat o no, perquè fa temps que s'anuncia. Vinga, va, segona cosa. Les divines de Pati. Com eren les teves relacions a l'escola? Això és una pregunta, era una cançó per introduir tema escola. No sé com és una escola a Mallorca. Igual. Molt similar, sí. Vull dir, les dinàmiques segur que són les mateixes. Però la meva escola era molt petita, perquè jo sóc de Lloret, de Vistalegre, que som 1.500, 1.600 habitants, i fèiem aquesta cosa de que anàvem 2 cursos junts, en plan, primer i segon, tercer i quart, etc. I no sé, vull dir, normal i corrent, ho record. No... Vull dir, record ballar aquesta cançó i mos agradava molt fer com la final de curs, pues, l'actuació de final de curs. Totalment. I clar, no, jo sempre era la que feia les coreos, perquè en aquell temps feia gimnàsia rítmica. Jo també! En sèrio? Sí! Que fort! I bueno, així anàvem. Molt bé, doncs va, passem a la tercera cançó del furor nostàlgic. Això és aniversari de Manel. Molt bé, grup Revelació del 2008, per això l'hem posat aquí. Era per preguntar-te quina música escoltaves tu de petita. Escoltava moltíssim Antònia Font i... 2008 ja existia Manel? Sí, van ser el grup Revelació dels Enderroc. Ah, vale. Si en una cançó ho diuen, grup Revelació del 2008. Llavors, és una data que tinc molt marcada. I doncs no, encara no escoltava Manel. Però, bueno, escoltava com la música que escoltaven els meus pares, que era això, com Antònia Font sobretot i d'altres, supos, que ara no sé quins són. Però també escoltava, me'n record molt d'escoltar com el disc aquest de Navegando por la red, navegando en internet. Aquest m'encantava, que jo crec que això era com una espècie d'Eurovisió Junior o no sé. No sé molt què era jo, però... Bueno, tot lo que era show ja me cridava de peque. Ja apuntaves maneres. Vinga, va, doncs l'última cançó d'aquest furor. Són superfàcils. És que aquí, al Camerino, venim a passar-nos-ho bé, no us venim a posar en un compromís. Aviam, n'hi havia algunes de difícils. Sí, les primeres m'han costat més. Exacte, més d'actualitat. Waka waka. Molt bé, doncs joc acabat, tu. Ara ve una part que no és tan fàcil. De normal és fàcil, però avui la Maria té un repte bastant gran perquè és el moment de la història creada. I ja s'està acabant el mes de maig i, per tant, la Maria és l'encarregada de tancar la història. Aquest mes va sobre la dansa i han passat per aquí tantes persones que ens ho han passat tan bé que ha sigut una història que jo crec que estem a punt de fer una novel·la. L'escoltem i després acabes la història com vulguis.
La dansa... que vam iniciar aquell dia estant de perreo amb les amigues. Ho va petar fort. I no només la dansa ho va petar fort, sinó que també... Vam moure'ns per emoció. Ens vam emocionar tant ballant que vam agafar una hèrnia discal. Malgrat tot, aquell dia les coses no van acabar gens bé. Vam decidir anar a fer una birra i pactar que després... Faríem un workshop ensenyant els passos a tota la discoteca perquè s'enteressin que són les que ballaven. Però, en el final, varen aparèixer un altre grup de noies que ballaven i vàrem acabar fent una batalla de bandes i mos varen guanyar. Molt bé! Escolta'm, jo crec que és la millor història creada que portem de moment. No sé si al mes de juny la podrem superar o no, però cada mes és una que m'agrada perquè es va millorant el nivell. Sembla que vosaltres també tingueu pràctica fent això, realment. Pues no te creguis. No, vull dir que teniu la mateixa pràctica vosaltres que els convidats que venien al mes de febrer. Doncs ja està, fins aquí l'entrevista d'avui. Moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a tu. Ens ho hem passat superbé, molta sort i molts encerts pel teu futur. Abans d'acabar, però, tenim una notícia. I és que des de Cultura Jove estem de sorteig per veure a la Maria Jaume al Festival Ítaca. Demà, divendres, sortirà publicat a l'Instagram aquesta publicació que veiem aquí darrere. Pel dia 8 de juny, Maria Jaume a l'Ítaca, hi hauran les bases del sorteig a la publicació d'Instagram, no les diré de memòria perquè encara m'equivocaré. Així que ja sabeu, si voleu anar-hi gratuïtament, doncs participeu al sorteig i fins aquí el dia d'avui. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. I ens veiem al proper Camerino. Adéu, adéu! La teva creu era l'única diosa